Acció. Hola! Bona tarda, som la classe de 6è i venim a la classe dels coets de P4A. Anem. Hola, estàs cantant? Que bonica cançó. Hola, bona tarda, som la classe de 6è de l'Escola Baldir i Reixac de Badalona. Venim a cobrir la notícia que ens explicarà la classe dels coets de P4A. Anem a preguntar. Hola, Maria. Hola, Maria. Què tal estàs? Bien. Molt bé. Ens pots dir alguna cosa que ha passat avui? O que vas anar d'excursió? Haveu anat a on? A Congo Caixa. Hola, molt bé. A veure un altre nen. Hola, Iva. Què tal estàs? Bien. Molt bé? Ens pots dir alguna excursió el que he fet avui? Tenim la festa d'astronauta. A veure, estàveu cantant la cançó de l'astronauta. Hala! Però tenim una disfressa d'astronauta. Hala! Tenim una disfressa de l'astronauta. Molt bonica és. Hola! Com et dius? Hala! Avui és el teu aniversari? I quan vas? Quatre. Quatre? Que gran. Què haveu fet avui? El calendari. El calendari, això? Hola! Molt bé. Que xulo! A veure... Hola, bonica! Com et dius? Com et dius? Et dius Sara, que et posa aquí? Sí? Que típic! Hola! Abdullah! Què tal estàs? Abdullah! Què tal estàs? Què ha passat avui? Anem al parc. Heu anat al parc d'excursió o què? Que xulo! Anem a una altra. Hola, Sara. Hello, Com et dius? Com et dius? Digues hola. Que et dius Jess? O Muyaya? Però no es pot dir res. Bueno. Això, fa un altre. Hola. Hola. Què tal estàs? Jessica. ¿Qué tal estás? Jessica. Què ha passat avui? Qui s'ha despertat? El cagatió. El cagatió! Avui t'he despertat. El cagatió! Molt bé! No.